Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui tenim al nostre plató la senyora Margaret Nofre, presidenta de l'associació Platigot de Tortosa. Senyora Margaret Nofre, benvinguda de nou i gràcies per ser en directe avui al plató de Canal 21. Gràcies a vosaltres, gràcies, bon dia. En primer lloc li faré la pregunta del dia del programa. Què li sembla aquesta taxa turística? Està d'acord amb aquest nou impost que vol aplicar el govern català? Bé, jo ni d'acord ni en desacord. Sé que ho apliquen a molts de països. Jo mateixa m'agrada molt viatjar, no ho faig més perquè no m'ho puc permetre, però hi ha països on quan tu ja baixes de l'avió, passes per l'aeroport i et cobren la taxa turística. No sé, mentre no ho cobriguen aquí els locals, perquè sobretot en aquestes terres ens hem de desplaçar moltes vegades per obligació, posem per un exemple a Barcelona, per feina principalment, si hem de pernoctar allí, no estaria d'acord que els locals ens apliquessin la taxa turística. Està clar. Quina és la situació actual del sector de la restauració i de l'hostaleria de Tortosa? Com els està afectant aquest allargament de la crisi econòmica? Mira, des de l'associació el que fem, tots els que tenim establiment, és reinventar-nos cada dia. Perquè, de fet, la gent, diríem que la notem com espantada, estan espantats. Els que no poden gastar no gasten, els que poden gastar també gasten molt menys, precisament per això, perquè estan espantats. Llavors nosaltres ens hem de reinventar per a mantenir preus, per a donar la mateixa qualitat i el mateix servei al client. És de domini públic que les coses no s'han abaixat, no s'han abaratit, al revés. Productes d'alimentació, productes de servei com poden ser aigua, llum, gas, impostos, tot això no s'ha abaixat, al revés, moltes coses han pujat. Llavors, nosaltres estem fent el que jo ara te comento, reinventar-nos per a poder oferir els mateixos preus, si pot ser una mica més ajustats, sense perdre de vista la qualitat i el servei al client, que és el principal. No tot són males notícies. El passat mes de desembre, Platigot va rebre el diploma turístic de Catalunya de mans del mateix president Artur Mas. Què va suposar per a Platigot el fet de rebre aquest guardó? Jo crec que a tothom ens agrada que ens reconeguen la nostra feina. Això és veritat. Per a nosaltres va suposar veure que fem una feina ben feta, que traspassa el que és l'àmbit local de Tortosa, que algú té en compte el que fem per promocionar la gastronomia, per promocionar els nostres productes, en fi, la nostra ciutat. Llavors, este guardó ens va omplir de satisfacció. Tampoc no hem d'oblidar que l'any passat també de mans del president Mas, se'm va atorgar un altre, que era el guardó que ens donava l'Associació d'Empresaris de les Terres de l'Ebre, també en reconeixement de la tasca que fem des de Platigot, que de fet sí que tenim una junta, que és la que gestiona l'associació, però aquests premis, aquests guardons, són responsabilitat de tots, ens han donat a tots, perquè el que fem nosaltres és coordinar una feina conjunta de tots els associats. Quines són les línies estratègiques generals o els objectius de la nova Junta de Platigot que vostè encapçala? Mira, ara tenim en vistes ja començar les jornades de l'abadejo, que són pròpiament nostres. Al dir pròpiament nostres, sí que durant l'any ne fem més activitats, però la de l'abadejo i la del recapte organitzem directament des de l'associació. Llavors, el que tenim enguany, i això és una primícia, és una novetat, i és que hem volgut obrir-nos a mercats de fora de la ciutat i de fora d'aquestes terres de l'Ebre. Hem aconseguit reunir des de l'associació totes les empreses turístiques que hi ha a la ciutat. Hotels i establiments que tenen capacitat hotelera, és a dir, oferta de llits, també empreses dedicades al turisme i agències de viatges.
Això és com si diguéssim un pla pilot, és la primera vegada que ho fem, que tirem endavant un projecte així. Esperem que després d'este n'hi vagin d'altres, que este sigui el primer però que tingui continuïtat, i llavors anirem, com aquell que diu, incorporant nous elements. Ara, de moment, per assentar-nos a una taula ja ens hem assentat prou empresaris turístics, i després d'aquí, si això té èxit, que esperem que en tindrà, donarem cabuda a més gent. Ho dic perquè no se senti ningú apartat d'aquest projecte, perquè és el començament i després nosaltres anirem incorporant nous elements. La idea és fer accions de promoció conjunta? Sí, és això el que farem. De fet, hem projectat per a aquestes jornades de l'Abadejo oferir un pack turístic. Llavors, aquest pack consistirà en una pernoctació aquí a la ciutat, un àpat als restaurants associats que participaran en aquestes jornades de l'Abadejo i a part visita guiada per la ciutat. Estem molt il·lusionats en aquest projecte, ja ahir el vam presentar al regidor de Turisme Emili Lehmann i al senyor Alfredo Ferrer, ja els hi vam presentar, perquè d'ells sobretot el que necessitem és que ens facin difusió, perquè clar, si no hi ha difusió d'un projecte és com si no existigués, si no el dones a conèixer. Se van mostrar molt interessats en aquest projecte, se publicarà a la web, perquè clar, tots aquests packs mirarem de vendre'ls a través de webs dels mateixos hotels, d'agències de viatges, de majoristes. Nosaltres no hi podem intervindre directament els restaurants perquè clar, no és com aquell que diu competència pròpiament nostra vendre pernoctacions, però nosaltres sí que col·laborarem en que quan arribi el client aquí a dormir, hagi comprat el pack, tingui tota una relació dels establiments participants en aquestes jornades i pugui dir vaig a sopar aquí, vaig a dinar allà, i ha sigut una manera de poder-ho lligar i evitar que la gent vingui a pernoctar aquí però després se me'n vagi a uns altres llocs a fer els seus àpats. Les jornades de l'Abadejo que seran del 29 de febrer al 8 d'abril, sí. Abans tindran però el que és la seva participació a la Fira de l'Oli de les Terres de l'Ebre de Jesús. Sí, en la Fira de l'Oli també ja fa uns anys que hi participem. El que llavors hi teníem un stand presencial allí a la Fira, ja l'any passat ja no hi vam estar perquè a nosaltres ens comporta una sèrie de problemes tindre un stand allí. Ha de haure contínuament algú de l'associació. Sí que en alguna ocasió, com ara també hi hem estat a l'Expo Ebre i hem estat a fires així, han posat una persona allí per a que pugui estar tot l'horari que estigui obert a la fira, però clar, no és la mateixa l'atenció al client que pot donar una persona aliena a la nostra associació i al nostre gremi que no pas un associat o un membre de la Junta. Llavors, clar, són fires que estan projectades en dissabte, en diumenge, no ens va bé estar allí presencialment i llavors vam dir, per a donar una mala imatge, no participem tenint un stand allí, però participem d'altres maneres. L'any passat el que vam fer va ser oferir uns lots en 3 varietats d'oli, les que se conreuen aquí a Tortosa, que és la morruda, la farga i la sevillenca. Llavors, cada establiment teníem el pack de les 3 botelletes, a part més que en vam adquirir, i quan venia el nostre client al nostre establiment oferíem un tas d'olis en unes llesquetes de pa torrat. Era el detall, a part de la informació que nosaltres facilitàvem al client sobre la Fira de l'Oli, les activitats que ells porten a terme, difundir els tríptics, programes que ells editen, perquè no hem de perdre de vista que els nostres establiments són també com establiments d'informació turística. Moltes vegades qui dona la informació som nosaltres directament al client. Enguany participarem també els establiments associats que vulguin en oferir tastos de varietats d'oli del que es produeix aquí
I també llavors farem 2 demostracions a la fira, me sembla que és demostracions en directe, 2 show cooking, seran un el dissabte a les 11 del matí i un el diumenge a les 11 del matí també. És la manera de no desvincular-nos, perquè de fet la nostra tasca és això, promoure els productes locals. Precisament li volia preguntar per això, si falten més accions de promoció per donar a conèixer tant els olis com la resta de productes de qualitat i l'oferta culinària o gastronòmica de Tortosa i de les Terres de l'Ebre. Sobretot a Tortosa hi ha mancança de promoció d'oferta culinària, n'hi ha. De fet, a Tortosa hi ha mancança de promoció del turisme. Ara sembla que la tendència és a canviar i gran part de culpa de que la tendència comenci a canviar la té, entre culpa, clar, entre cometes, l'associació Platigot. Falta una jornada gastronòmica com la que hem vist que està a punt de celebrar en Posta, la Festa de la Carxofa. La jornada gastronòmica és una cosa que ja des de l'associació m'ho han plantejat moltes vegades, però clar, intervenen molts factors, és una cosa que aquí no s'ha fet mai. Sempre, clar, hem de començar, un llarg camí se comença donant un primer pas. Ens ho havíem plantejat ja per a fer-ho enguany, volíem fer alguna cosa en l'Abadejo. Hem vist que no ho tenim ben bé definit el projecte com ha de ser, perquè interveneixen molts de sectors, ha d'intervindre l'administració, ens ha de facilitar llocs on poder-nos posar a desenvolupar la diada esta. La nostra intenció i en molta il·lusió també era, per exemple, cada any fer-la a un lloc del casc antic per a forçar una mica la gent a visitar aquests llocs, fer recorregut per cascs antics, que hi ha gent inclús de la ciutat que ben bé no se'ls coneixen, això és el que volíem fer, però tot arribarà. Ara sí que veiem que hi ha jornades com esta de la Carxofa, hi ha jornades que es fan a la Ràpita també, que són un èxit clamorós de gent, però clar, són jornades que estan molt consolidades. També va haver una primera edició d'aquestes jornades que ben segur no van tindre ni la meitat de l'èxit que estan tenint ara. Però ja és el que comentem, tot és començar, tot arribarà. Nosaltres estem il·lusionats en poder fer coses, però necessitem el recolzament de tothom, perquè iniciatives així, individualment me refereixo a el que és l'associació, tot sola no ho podem fer.